spinning, clapping, laughing, dancing in the blackness of magic. Get it, have it, bag it, throw yourself on the airplane and fly like magic. No sleep, no chance, no need, forget about it. One life, live free, big dreams, we're all about them. You're finding it, take it in, it's all here. You and me, no one else, nothing else but us right now. And I ain't need nothing else, no one else but you and I. And it ain't me, it ain't you, it's only us, it's us right now. You're finding it, take it in, it's all here. You and me, no one else, nothing else but us right now. And I ain't need nothing else, no one else but you and I. And it ain't me, it ain't you, it's only us, it's us right now. You and me, no one else, nothing else but us right here. You and I, no one else, nothing else but you and I. Not a constant, my friend. You can't talk me out of that one again. Yeah, like we gave ourselves the bends to a land I'll never understand. Speed it up, or if you mean it, slow it up a little bit just to speed it back up again. Hand me up or sit me down, and I won't ham it up or sit me down with it, brethren. M'agradaria destacar l'ambient, o sigui, realment és el que més crida l'atenció, perquè més enllà de pertànyer a la UOC, a la UB, a la UPC, o qui sigui el guanyador, tothom surt content, tothom surt engrescat, i el que és fonamental és que guanya la vessant esportiva, però sobretot qui se'n salta és la vessant social. Per tant, tothom content i, a més, amb el rerefons d'ajudar a la plataforma de l'educació social de la mina de Sant Adrià del Besòs, penso que, sens dubte, és un èxit rotund de tots. Molt contenta, sobretot de representar la UB, que és la meva universitat, i bueno, estic molt contenta del corregut aquest, que està molt contenta. Ha anat millor del que ens pensàvem i ens ho hem passat molt bé. És la distància perfecta. Per la gent que vol iniciar-se en això del running, 7 està bastant. Pues bé, molt bé, la veritat, i el recorregut molt maco també. Sí, molt, que volem tornar. Molt bé, l'any passat la vam fer ja, va ser més dura, aquest any molt bé. Més com ja que coneixem el recorregut, era en plan, vinga, que només ens queda el pont, baixar, pujar... Nothing else but you and I.